Aigües de Tortosa i Arròs Montsià patrocinen aquest programa. Benvinguts i gràcies per acompanyar-nos a l'Estret de Magallanes, Enric, perquè tenim un convidat que és molt xistós i que m'ha dit que surto millor a la tele que en directe. M'ha fet molta gràcia perquè no m'ho havien dit mai. Bé, en fi, ara els hi presentarem el convidat, però és que jo penso que els dies passen molt ràpidament. Mireu, fa 4 dies estàvem parlant de la fira literària, de la fira City Mulet, i avui hi anem a parlar de la fira de l'oli. Algú per aquí em comentava, com la fira de l'oli al mes de maig? I tant, aquesta fira de l'oli de Jesús, que si se'n recorden, va canviar d'ubicació i també va canviar de dates, ara en parlarem, si convé, del per què, i qui arribarà precisament aquest proper cap de setmana, és la Fira de l'Oli i la Fira de la Garrofa, que tot i enguany ser un any complicat, tindran evidentment estants i serà una delícia per a tota la gent que s'hi vulgui passejar. D'altra banda... La 28a edició de la Fira de l'Oli de les Terres de l'Ebre, la 7a edició de la Fira de la Garrofa, arribarà precisament aquest proper cap de setmana. Recordem els dies 12, 13 i 14 de maig, concretament a un lloc diferent que es va estrenar l'any passat, al pavelló poliesportiu del municipi de la MD de Jesús. Nosaltres avui en volem parlar i en volem parlar precisament amb Víctor Ferrando, que és l'alcalde, amb Josep Pere Puig, que és regidor de Fires i també regidor de Fires de Jesús, i també amb José Ramón Vallés, que és el president de la Fira. José Ramón, com estem? Benvingut. Gràcies. Bueno, a vostè i als altres. Per cert, jo us he de dir que vosaltres sí que esteu guapíssims en directe, perquè ja m'heu vingut en la indumentària de la Fira, no? Pues sí. Aquesta és la indumentària oficial de la Fira. Sí, sí, aquesta és la indumentària oficial de la Fira, i a més el que sempre diem, que animem a la gent que aquells dies, en honor als pagesos, si vistisquen d'època, era participar... I la gent respon? La gent respon a aquesta crida o només és la gent una mica de l'organització els que feu acte de presència amb la roba tradicional? De fet, costa. La veritat és que costa. I l'organització sí que, a part d'anar tots en la brusa i també en pantalons, i el dissabte la inauguració en vestits de mudar, de pagès antic, la veritat és que costa una mica, però nosaltres no parem, seguim insistint, perquè pensem que val la pena i que lluiria molt més la fira, i possiblement també el canvi de data pugui facilitar que la gent pugui anar en una roba més fresca, més còmoda, i que esperem que a poc a poc vagi calant el missatge, que al final el poguéssim aconseguir. Vosaltres no pareu mai, tot i les inclemències que es puguen tindre meteorològiques, tot i els canvis que puguen haver-hi, que de vegades aporten moltes crítiques, perquè, per exemple, l'any passat un dels canvis més substancials va ser de lloc i de data. I això va comportar algunes crítiques, però al principi, abans de fer-se la fira. Després, una vegada es va fer, la gent sembla ser que van tindre una valoració molt positiva, no? De fet, va ser un canvi motivat per les circumstàncies. Havíem fet 26 edicions de fira als carrers del poble i sempre havia estat l'últim cap de setmana de febrer, i la voluntat era mantindre-ho així. Passa que, fruit de la pandèmia, cal recordar que l'any passat, tot i que sembla que està molt lluny, l'any passat, al febrer, no vam poder fer la fira en les dates previstes. L'últim cap de setmana de febrer vam haver de posposar-lo al mateix cap de setmana que enguany, al maig. I això d'entrada va comportar, fruit també que l'edició anterior no l'havíem pogut fer, de tot plegat, fruit d'això, va comportar que al moment de tancar programes, al moment de planificar, comptàvem pràcticament, crec que era de memòria, en 12 o 13 estants i 9 marques comercials. El que feia que això, posat al carrer, hagués quedat bastant deslluït i, per tant, a última hora la comissió vam haver de prendre la decisió de dir, si en vez de posar-lo al mig del carrer, que és molt més gran, ho concentrem tot dins el pavelló, se veurà més ple, i a la vegada això abaratia molt els costos, això va poder comportar que poguéssim oferir els estants de forma gratuïta a tota la gent, i finalment encara vam poder tancar una edició molt digna i vam arribar a prop dels 20 i pocs estants,
I com a mínim, doncs, des de la comissió teníem que havíem salvat l'edició. Clar, una vegada feta la fira, al maig i al pavelló, tot el retorn que vam tindre tant dels visitants com dels expositors era tot molt més positiu en la nova ubicació i la nova data que en el que veníem fent. I possiblement és una d'aquestes coses que ens ha portat la Covid, no? Han hagut moltes de negatives, però ens ha fet canviar la manera de fer de quines coses i ha estat per a millor. El sector de l'oli com a exposició ens va dir del primer moment que donava una seriositat, una professionalitat al fet de fer-ho dintre un pavelló tancat. L'únic que ens va demanar és que el concurs Altars dels Olis que es mantingués al febrer, que és quan ells consideren que és quan s'ha de tastar un oli. I per la resta del temps és evident que el maig és molt més bo i això fa que la gent pugui gaudir de la tarda i nit molt més que no pas al febrer. I el concurs s'ha mantingut i nosaltres ja vam parlar, és a dir, els premis ja se saben, després en tot cas si tenim temps farem una miqueta d'explicacions, però del que sí que m'agradaria parlar és amb el president de la fira, amb el senyor José Ramón, perquè abans d'entrar me deia una cosa que és molt important, que tot i les circumstàncies, perquè enguany també en el sector de l'oli les circumstàncies són complicades, tot i les circumstàncies, la gent ha respost, el sector ha respost. Efectivament, així ens ha sigut. Si la fira anterior era una fira molt esperada, aquesta ha sigut una fira, el títol jo ja l'he posat, fira amb poca collita però bona acceptació. El sector ha respost. I clar, si veus un any tan malament, quan a les Terres de l'Ebre ha sigut una collita però que fa 15 anys que no es veia, llavors en quin programa ens posàvem a treballar? Doncs el mes d'octubre ens vam posar en una il·lusió, en 28 anys que la comissió portem a la fira, vam dir això ho hem de tirar avant. I prova d'això que ho hem tirat avant és que el sector ens ha respost. Com ens ha respost? Ens ha respost en l'àgora de l'oli, ens ha respost en altars dels olis i en estants. Per tant, això per a nosaltres ja ha sigut un èxit. Perquè si ara en aquests moments voldríem ampliar, no ho podríem. El pavelló el tenim cobert. 39 estants que caben al pavelló, 33, estan completament plens. Després, maquinària agrícola, a l'exterior, més de 27 parades, i parlant de cloquers, oli i garrofa, on anem a 12 expositors. Per tant, la fira està ben representada. I el concurs de tast d'oli també és un dels concurs més destacats, el que més tradició té aquí a les Terres de l'Ebre, també han tingut molt bona participació, més o menys com tots els anys. El 39 concurs s'hi van presentar 32 botelles, i en un any tan dolent. I això et dona molt d'ànimo. Josep Pere, per què no parlem una mica de les novetats d'enguany? Perquè una de les novetats també la trobarem a l'exterior del pavelló, esteu preparant ja i ho esteu quasi enllestint. Com tu dius, a l'exterior del pavelló, clar, fer la fira al maig te representa que has de canviar una mica el xip en el que és climatologia. Estàvem sempre pendents una mica del temps, que si fa vent, si fa fred, doncs bé, el que et porta a fer-ho al maig és que si agafes un cap de setmana bo, fa moltíssima calor, i llavors, doncs clar, l'any passat vam donar compte i per a aquesta edició hem previst tot un sistema amb borrasses, sombres, tenim des d'aquí una forta abraçada a un equip de la comissió de la fira que ha estat treballant, i la veritat, des d'aquí anima tothom a vindre a veure, perquè la veritat està fet en gust i la veritat que ens anirà molt, molt bé per aconseguir espais en sombres. Continuant amb novetats, el que sí que hem fet és que la trobada de grallers, per la nit, el concert, el portarem al mateix recinte de la fira. Sempre es feia un lloc a part i enguany no. Enguany ho integrarem dins el que és el recinte de la fira. El dissabte a la nit tindrem el grup Coers i el grup Febres. Entrada gratuïta, bocadillos, barra, vull dir que la fira s'allargarà des de primera hora del matí fins a les tantes de la matinada. Molt bé, i a part de tot això, parlem dels actes que hi ha durant la fira, perquè sempre hi ha diferents propostes. Aquí, per exemple, ens heu portat un cartell del concurs de cuina, a veure, concurs de cuina, reposteria... De la garrofa. Reposteria de la garrofa, que hi ha uns cocs que es fan en garrofa que són boníssims, en la farina de la garrofa. O sigui, d'activitats paral·leles i complementàries per a dinamitzar la gent... Lo del pinyol també ho continueu fent, no? Vull dir, també és una tradició, una tradició molt vostra. La veritat que hi ha moltíssims d'actes, és un no parar de primera hora del matí i ja està estar quasi per la nit, concursos, com tu dius, concurs de reposteria de la garrofa. La gent pot passar per les oficines de l'Ajuntament, allí recollirà un pot de farina torrada de garrofa, que se li explicarà com un pot cobre algun truquet de gent que ja ha participat. La veritat que és un concurs molt interessant d'aquest producte, tant que no coneixem, però el món d'utilitat i el món de sabor que té, que la veritat te sorprèn. I després degustacions de cuina, concursos, també tenim el concurs de pintura, el concurs de fotografia, vull dir, tot és un no parar de concursos. Els mestres del morter, aquests no els podem deixar tampoc. El concurs de mestres del morter, que és qui fa més aioli en mitja hora.
Llavors, doncs, bueno, esta gent passen a formar part del grup de mestres del Mordre, de la cofradia de mestres del Mordre, i la veritat és molt interessant, molt bonic. A nivell d'expositors, quin és el perfil d'expositors que hi veurem si passegem per aquesta Fira de Jesús? La Fira, sempre hem tingut la idea del primer dia que estic a ser una fira relacionada amb l'oli i la garrofa. O sigui, el que no volem posar és altres productes que no tinguen res que veure. Mm-hmm. Però sí que hem de respectar, perquè no deixa de ser la fira, un revulsiu per a l'economia local, en aquest cas per als comerços locals. Per exemple, hi haurà comerços locals que sí que estan a la fira. Enllaçant el que ha dit Josep Pere, com a novetats, Terres de l'Ebre són terres d'oli. I tenim una denominació d'origen, Baix Ebre Montsià, mm-hmm, i Terra Alta. Això no deixa de ser un prestigi en quant al sector. I aquest prestigi, a la fira, ho tindrem plasmat, que els mestres del Mordre, que són els que millor ara formen part de l'agrupació com a professionals, signarem un conveni de col·laboració entre la Fira de Jesús i la denominació d'origen Baix Ebre Montsià, perquè tot l'oli que ells vagin a fires, que vagin a fer demostracions com a mestres del Mordre, serà oli Baix Ebre Montsià. Uh-huh. Això és com a novetat que volia ressaltar. L'oli en denominació d'origen, que és un dels olis, sí, també, que és un dels olis destacats. Una altra de les qüestions és que estem parlant tota l'estona de l'oli. Abans comentàvem el tema de la garrofa. La garrofa també té un interès especial perquè vosaltres fa 7 anys que organitzeu aquesta fira relacionada amb la garrofa i que li ha donat també un revulsiu important en este producte, que era un producte que, en principi, bueno, ara mira com ha anat evolucionant estos anys el preu de la garrofa, però a l'inici de tot era un d'aquests productes menors, no? Que, com aquell que diu, no li donaven possiblement ni el prestigi ni l'utilitat que té avui en dia. La veritat que sí, són 7 anys, com diem, al costat de la garrofa, també de la mà d'IG, d'Empreses Innovadores de la Garrofa, anem potenciant la fira. Llavors, el que diem, la gent se sorprèn a vegades quan fem xerrades tant de cultiu, tant de rebosteria, cuina, del munt d'utilitats que té la garrofa, i és un arbre que sempre ha sigut el gran abandonat. Mm-hmm. Sempre ha sigut l'olivera, els garrofers els tenies allí acampant. Ara no, que ara es planten més garrofers. Ara es planten més garrofers. Però bueno, ja ha tornat a baixar el preu. Vull dir que ens porten una mica, que la veritat, que la gent està obrint molt la ment en tot el que és el tema de la garrofa, i cada vegada mostra més inquietud i més ganes de saber i conèixer coses, i doncs, bueno, estos dies són perfectes, perquè com deia José Ramon, tindrem gent, tindrem estants de garrofa, productes, podran preguntar, podran assessorar-se. La veritat que val molt la pena. A qui ho heu deixat enguany, la inauguració de la fira? Bé, enguany, com coincideix, curiosament, que el cap de setmana serà en període electoral, tot i que les inauguracions de fires estan permeses igualment, sí. Per la Junta Electoral i les podien fer, però per evitar que ningú pugui sentir-se molest, hem pensat que era millor no portar cap càrrec polític, que de totes formes ja ho havíem fet molt poques vegades. Si recordeu, l'any passat aquí vam portar d'inauguradors, va ser un col·lectiu de pagesos i pageses de Jesús, format per més de 25 persones, i una mica la intenció sempre és de posar en relleu a la gent del poble. Però en aquesta ocasió el que hem fet és, vindrà convidada una coral de Valldoreix, cal recordar que és una entitat municipal descentralitzada com nosaltres, és la més gran de Catalunya, i en la que conjuntament en moltes altres formen part de l'Agrupació de MEDES de Catalunya, i una mica es vol ser un reconeixement i posar en valor una mica la tasca de les MEDES i de l'agrupació, pues, bueno, per tot el que es fa pel dia a dia, perquè som una entitat menor. Som pobles molt grans, sobretot per als que hi vivim, però som les entitats més minudes, i la veritat és que en el dia a dia ens trobem moltes dificultats, i sort que hi ha gent al darrere que ha estat picant pedra intentant, pues, bueno, poquet a poquet avançar en tot allò que considerem que cal avançar, sobretot en relació amb els ajuntaments i de cara a altres administracions com la Generalitat. I de fet, si eren ells, si era una coral, i per tant el tema dels parlaments quedarà molt reduït només a uns agraïments, i per tant serà l'actuació la que donarà tret de sortida com a inauguració oficial de la nostra fira. Per cert, fa uns dies vaig estar per Jesús, vaig veure que teníeu tots els carrers una mica dalt a baix, tot això ho tenim arreglat, perquè clar, haurem de captar molt de volum de gent estos dies, de cotxe, de vehicles, ho tenim mitjanament subsanat o com està? Bé, les obres, malauradament, no s'acaben mai. No depenen tampoc de en els terminis obres, previstos. Haurien d'haver estat acabades fa setmanes, i tot fa pensar que al 100% no estarà el trànsit restablert. Per contra, bé, l'accés a la fira també es pot fer per Roquetes o per la banda de Ferreries per la Camí de Llorón, i evidentment per Jesús també hi ha accés. I també cal recordar que els dies de fira tenim un bus gratuït, que des de qualsevol punt de Tortosa es pot agafar el bus, i per tant també pots
buscar la manera de poder vindre-hi des de Tortosa, per a la gent que vingui potser de més lluny, o sigui, més pràctic poder aparcar a Tortosa i vindre en el bus. Víctor, quin és el moment de la fira que més t'agrada a tu? Aquell moment més especial? Més especial, que més destacaries? N'hi ha... Aquí jo crec que caldria diferenciar com a... personalment, com a membre de la comissió. Com a membre de la comissió, possiblement seria l'últim entrepà de Valdana a la barra. Una vegada ja ha passat la fira, ja han passat a saludar tots els expositors, has vist que ha anat tot bé, has pogut recollir aquelles propostes que t'han fet per a poder millorar, i és el bocadillet de la tranquil·litat. No? És a dir, una mes de passada, on hem sortit, però després n'hi ha molts. És a dir, per als visitants, qualsevol dels moments dels actes, i els esmorzars al matí. Comencem un nou dia en l'esmorzar de plata a la barra, també és un bon moment. A José Ramón, quin és aquell moment més especial de la fira que a vostè li agrada? El diumenge de matí. El diumenge de matí. Primera, se fa la llotja de Tortosa, la Cambra de Comerç té la delicadesa de fixar els preus de llotja setmanals el diumenge de matí. Uh-huh. Per a mi és un acte fabulós, perquè això és una referència per a tot l'Estat, els preus de l'oli. Que a vegades m'han dit, quins preus heu posat a la fira? Claro, els preus són els que hi ha. Este és l'acte, i més, després l'entrega de la placa al millor oli per part de la Càmera de Comerç. I el Josep Pere? Jo m'agrada molt el sorteig que fem del pes en oli. Veure tothom allí, ja diríem que és un acte també, com deia ell, que ja ha passat tot, ja estàs més relaxat, i veure tothom allí acabant de berenar, sopant, i fem el sorteig del pes en oli, la veritat que tothom allí esperant-se i veure tota la plaça plena, fa tot el baix del món. Molt bé. Pues esperem que el temps mos acompanyi, que també és veritat que necessitem aigua, però esperem que per aquests dies el temps mos acompanyi i que tinguéssiu molt bona fira. Moltes gràcies als tres. A vosaltres. Gràcies. Jo marxo ràpidament perquè he de fer l'agenda. Marxo allà a fer l'agenda, vostès vos quedeu aquí un momentet, veureu quines són les activitats que repassem avui a l'agenda del cap de setmana, veureu quines són aquestes propostes que tenim. La jornada de portes obertes a l'Institut Montsià es porta a terme concretament el dia 10 de maig a partir de les 7:30 de la tarda per a totes aquelles persones que hi vulguin anar, evidentment, per a tota la gent més jove. Quines altres activitats tenim per aquests propers dies? La 10a Fira d'Ocupació de la Universitat URB, aquí al campus, al campus de les Terres de l'Ebre. Recordo que és el campus d'aquí. El dia 11 de maig, 10a Fira d'Ocupació Universitària al campus de la URB, a partir de les 10 del matí fins a les 5:30 de la tarda. Continuem amb aquest festival Arrels Planeres, també en parlarem nosaltres. És el festival que s'organitza del 12 al 14 de maig. Es porta a terme al poble de Santa Bàrbara. Allí la gent també anirà vestida a la manera tradicional i és la festivitat en honor al patró Sant Gregori. El dia de Sant Gregori és el dia 9, però nosaltres ho celebrem aquest del 12 al 14 de maig. Més activitats, més propostes. Mira, l'acte de lliurament del Premi Federico Mayor Zaragoza. Aquest acte de lliurament arriba concretament el dia 13 de maig, dissabte a les 11 del matí, i al Teatre Auditori Felip Pedrell. Hi haurà també una videoconferència precisament a càrrec de Federico Mayor Zaragoza. I després d'això, no sé si tenim alguna cosa... Ah, sí, claro, aquesta no me la podíem deixar, perquè també és molt important i també n'hem parlat durant aquests dies. La 15a Festa del Mercat a la plaça d'Amposta. És aquesta festa tradicional en la que ja sabeu que arriba precisament al segle passat, al segle XX, o sigui, ens transporta al segle passat amb el vestuari, amb tota aquesta tradició, no? Amb tota aquesta tradició que omplirà els carrers d'Amposta amb diferents espectacles i amb diferents propostes. Doncs bé, gràcies!